A Mallorca s'espera que l'inici de la temporada turística sigui molt més fluixa de l'habitual per mor del coronavirus, de la fallida de Thomas Cook i dels danys ocasionats per temporal Glòria. A més, a Pollença, les licitacions dels serveis turístics encara estan en tràmit. De tot això i molt més en xerram amb en Miquel Cifra. Nosaltres ho veiem un poc estan pendents de les darreres notícies dia a dia, perquè és evident que amb aquesta, psicosis que hi ha entorn al coronavirus, les reserves, avui mateix surten al diari de tirada d'aquí, de Balears, que les reserves han minvat un 50%. La veritat és que hi havia un bon inici de reserves durant el mes de gener i febrer, similar a l'any passat, per tant la temporada més o manco partia amb un punt de partida similar a l'any passat. Però que darrerament, amb això del coronavirus, que esperem que sigui una cosa que passi ràpidament, que potser d'aquí un mes o tot això ja se vagi normalitzant les coses, la gent que ha de viatjar en aquest moment o cancel·la les reserves o, si bé, no fa reserves noves. Per tant, és evident que tindrà un impacte que en aquest moment ningú, ni jo ni ningú, pot determinar. Esperem que sigui una cosa lleu, perquè des d'un punt de vista mèdic és un tema seriós, però ve a ser un constipat fort. Sempre que hi ha qualsevol incident de caire, internacional, i sobretot una cosa que no se pugui controlar, com per exemple fa un parell d'anys hi va haver el tema del volcán, que hi havia una cendra per tota Europa i els avions no podien volar, sempre afecta el turisme. El turisme és un tema molt sensible. Tu mateixa, jo mateix, si m'on hem d'anar de vacances i veiem que hi pot haver un perill, que pot ser que quedi retengut 15 dies a un lloc que realment no vols estar, descartes anada de turisme o al manco esperes a tenir més clar la situació de què passarà i què no passarà. És a dir, qualsevol anomalia sempre té un impacte directe en el turisme. A curt plaç començarem amb una mala temporada per Pasco, perquè tindrem una obertura pírrica, perquè, clar, Pasco hauria d'arrencar amb força i degut a tot això, ara les reserves van minvant. Esperem que no tingui un impacte molt gros durant la resta de l'estiu. La ferida de Thomas Cook, l'impacte que ha tingut ha estat damunt les empreses, damunt els hotels i damunt les empreses que feien feina en Thomas Cook. Perquè quina ha estat la conseqüència immediata? Que hi ha hagut una fallida i la gent ha quedat sense cobrar. Això vol dir que tota aquesta gent que feia feina en Thomas Cook no ha cobrat ni cobrarà, i això l'impacta. Que hagi donat fallida a Thomas Cook en aquest moment, podem dir que totes aquestes places que s'han perdut a través de Thomas Cook, els altres operadors han fet via recuperar-los, han recuperat vols, han recuperat. Per tant, el tema de la fallida de Thomas Cook, l'impacte que ha tingut és un impacte econòmic a les empreses que han fet feina, que han estat perjudicades, però des d'un punt de vista, turístic més global, els turistes, si no venen per amb un operador, a la llarga vendran amb l'altre operador, que és el que ens interessa. És a dir, que el flux de turistes seguiria venint si ara no tinguéssim aquest tema nou afegit, que és aquest tema del coronavirus. Ha afectat sobretot a la part de primera línia. És un tema que encara hi ha temps d'arreglar-ho i posar-hi remei. La veritat és que ha hagut un impacte del Glòria, però tampoc és que hagi quedat una zona catastròfica. No vull llevar importància en els danys que hi ha hagut, perquè han estat importants, però amb feina i amb dobbet se pot arreglar. I això és un tema que realment no afecta molt a la temporada turística si posant remei, si deixant les coses així com estan. L'administració, que hi ha dues o tres administracions que són competents per arreglar aquest tema, no fan res, sí que tindrà l'impacte, perquè els turistes quan venguin i vegin que aquí no m'han cuidat de les coses, afecta a Pollença i a la zona nord com a destí turístic, evidentment.
Com ho veus que Costes no se'n faci càrrec d'aquesta recuperació? Bueno, no ho veiem bé, perquè, clar, si ells tenen la competència i hi ha una contingència de dobbers o de pressupost per a aquestes situacions d'emergència, qualcú s'ha de fer càrrec. I si Costes és el titular de tota, diguem, la zona marítima terrestre, doncs en teoria s'haurien de fer càrrec ells. Però jo desconec diguem, les relacions entre els diferents organismes, però està ben clar que a l'hora de pagar tothom se fa un loco. Evidentment, l'Ajuntament, Ubalda i tot el municipi estan fent feina per intentar resoldre d'una manera o de l'altra aquest tema, que realment l'Ajuntament, juntament amb tot l'apoyo de les diverses associacions hoteleres, de vendes vacacionals, de veïns, de Pollença, de Port de Pollença, de Sant Vicent, totes les de restauradors, de negocis, tothom està preocupat i juntament amb l'Ajuntament és evident que han de reclamar una celeritat a la presa de decisions per tornar a recuperar la primera línia i deixar-la en un estat com antes de que passava la glòria. En poques paraules, retirar els vaixells que hi ha, llevar l'aulla, repartir l'arena i arreglar totes les parets i muretes que el temporal ha destrossat. No és tant, hi ha temps i només falta dobbers i la voluntat. Enguany varen acabar les licitacions de tot el litoral de Pollença, per tant, tot el que són xivius, amatges, platges, tot això no està licitat. S'està fent feina, sabem que l'Ajuntament no pot fer el concurs fins que no té, la concessió de costes, perquè primer costes, és a dir, l'Ajuntament fa un pla de tota la costa del municipi, que la costa del municipi és tota la zona de Formentor, Sant Vicent i Port de Pollença. Fan un pla, aquest pla l'ha d'aprovar Costes, una vegada Costes dona l'autorització, li cedeix a l'Ajuntament aquesta competència, després l'Ajuntament pot entrar a treure la subhasta de tot el que són xivius, que coneixem com a xiringuitos, canals de barques, de caiacs, en fi, tot el que ho veig damunt la platja, banys, tota aquesta història s'ha d'anar a un concurs públic i justament va acabar enguany, a l'octubre d'enguany. Per tant, en aquest moment no hi ha cap adjudicatari damunt la platja i les coses estan a l'aire. Què passarà? Que, com sempre, anem malament de temps perquè ja estem acabant el mes de febrer, no s'ha pogut fer encara una licitació, tenim problemes de que s'ha de fer una neteja ràpida per un tema de glòria i així estem. L'ideal és que per Pasco les platges puguin estar muntades, que els xiringuitos o els xivius tinguin les llicències i que tothom pugui fer la seva feina, inclús a l'hora de contractar personal, perquè, clar, també hem de pensar que hi ha moltes famílies, molta gent fent feina i no se pot anar improvisant i retrasant l'obertura, perquè si bé l'impacte econòmic no és tan gran, perquè realment els mesos d'abril i maig no se fa un ús intens de tot el que és amatge i xiringuitos, sí afecta l'imatge. És a dir, un turista que ve aquí, veu que la platja no està arreglada, veu que no hi ha cap servei que funcioni, que no hi ha socorristes, que no hi ha... Pareix que ve un puesto i la cosa no acaba d'anar fina. És un tema d'imatge i el turisme i l'imatge és fonamental, tenir una bona imatge a nivell turístic. Per tant, com ho preveiem? Veiem que n'han retrasats. La veritat és que hi ha hagut anys que per H o per B ha estat molt difícil aconseguir que un plec de condicions se liciti en un temps ideal. L'ideal seria que en aquest moment, dins el mes de març, ja se pogués fer la licitació i per Pasco el manco ja sabríem en què ens hauríem d'atendre tots els que se presentin en un concurs. En aquest moment no sé en quin punt està el plec de condicions ni sé com estan les coses, perquè tampoc són la persona adequada per respondre a aquesta pregunta. Com descriuries la gestió que en fa l'Ajuntament? La gestió, jo me consta que enguany s'ha presentat la sol·licitud de costes més prest que mai, per tant la feina l'han feta.
El que me consta també que Costes ha posat una sèrie de matisacions que s'han de resoldre i jo no sé, com que no som part en aquest expedient ni ho podem ser, no sé en quin punt se troba, però sí sé que l'Ajuntament ja s'hi va posar abans de Nadal, molt abans, ja s'hi va posar a l'octubre o novembre a fer feina en aquestes noves licitacions, però, clar, sempre a Mallorca, o a Mallorca en general, ens trobam que hi ha dues o tres administracions diferents, tenen diferents postures ideològiques, polítiques i diferents temps que al final no fan la celeritat que nosaltres desitjam com a usuaris. Nosaltres tenim una vessant social que estan molt implicats dins el nostre municipi, perquè consideram que realment hem de retornar la nostra energia i hem d'aconseguir un poc de cohesió social entre tots els habitants de la zona d'Umoll i també de Pollença del municipi. Nosaltres ja fa anys que fem una sèrie d'actuacions. Aquestes actuacions els hem anat reforçant i podem dir que en aquest moment estan creixent el número de socis, precisament per totes les activitats socials que estan fent. En un plaç d'un any hem augmentat en més de 100 el número de socis, la qual cosa és molt difícil, perquè és evidentment que tenim la població que tenim, però en aquest moment tenim quasi un milenar de socis. És a dir, a nivell d'associació, un puesto, diguem, relativament petit com un Port de Pollença, tenir 1.000 i pico de socis no és fàcil. Què hem fet? Hem diversificat molt, per dir-ho de qualque manera, la nostra oferta, en el sentit que organitzam una sèrie de festes, organitzam qualsevol iniciativa esportiva, fent la cursa marinera, ara estem preparant un tema de triatló, fent la cursa de la nedada de Reis, fem excursions i sortides culturals per la nostra gent, fem cap de setmanes a diferents hotels, ara mateix vàrem organitzar un viatge a Sevilla, Granada i Còrdova, en fi, posam a l'abast dels nostres socis diferents coses. Tenim tallers organitzats de costura, de cuina, tallers de ioga, grups de ping-pong, qualsevol grup de persones que tinguin una inquietud, que tinguin un hobby, que tinguin una idea, són ben rebuts. Nosaltres posàvem a la disposició d'aquesta gent el nostre local i d'aquesta manera aconseguim tenir un vincul molt gros amb la gent d'aquí i també donar una sortida un poc a les seves necessitats. Des de gent que ve a ensenyar en el coro, en fi, nosaltres col·laboram en tot i això fa que la gent s'apunti i creem una xarxa social important.